no és carnaval, però Petra també en celebra un durant l'estiu. Som l'associació de joves que organitza aquesta festa i vàrem proposar com un tema obert, i el tema obert era els animals. I vàrem pensar que allò ara me'l feia ganes. Tota la família va de hawaiana, no? Tota la família passava estar molt bé. És una festa típica d'aquí de Mallorca i hi va molta gent. Memi, com t'has fet el disfraç de hawaiana? No ho sé, la meva mama crec que me'l va comprar. Són fills vostres tots? Tots. Són totes adoptades. Bé, una festa també molt guapa, molt de poble i molt agrada molt. I el collar de hawaiana on és? El té mo mare, perquè me molestava quan corria. Però no vos heu disfressat? No, perquè la nostra edat ja no podem fer quines coses. A vosaltres d'on sou? De Manacor. I per què heu vengut a aquesta festa? Perquè és molt divertida. Disfressos, festa, un poc de música. La veu de l'experiència ho té ben clar. Hi ha una loteta molt curreta, amb un vestit de blanc que sempre hi ha guitarra de fora. Què t'apareix? Com m'agrada. Això, de wifi, zona gratuïta. Claro, és una disfraç, vamos de wifi. I per què? Clave o què? Vull ser clau. De què vas disfraçat? Jo de Marieta. I això? Varen dir que vinguin a d'animals i varen triar anar d'insecte. No sé, m'han comprat esto i ens han donat una clave de wifi. I ja podem repartiendo, no passa nada. Ho he preparat tot de darrera hora. I això és el que he trobat, he dit, veig que volem si troc qualque cosa. M'ho he preparat de motera, amb una pel·lícula, molt bé. La moto l'heu aparcada. No, però ja, ja la policia no la poden deixar aquí. No, de menjar tenen poca cosa. Però bueno, veure sí. T'ha costat molt fer aquest disfraç? Que va, 10 euros. Ha entrat molta feina, hauràs de salvar moltes vides o no? Sí, sí, també ja t'he anat molt bé, m'anirà molt bé. De què n'heu disfressat? Bueno, en teoria, què és això? Què és això? Pot de hawaiano raro, un esquat. Comprar res, quatre coses, i hem pintat cercles i ja està. Molt bé, i molt estic passant molt bé. I fins a quina hora quedareu? Fins que tinc el son. Fins que els papàs vos deixin, no? Sí. Aquesta disfressa me l'he fet en calçons llars, en sabates i en jersey, i en collars. I aquest collar tan xulo d'on l'has tret? Me l'han deixat. Una altra opció és aprofitar el de carnaval. El que feim normalment és dues de carnaval normal, però m'ho reparant d'estiu. I vosaltres dues què? Que no aneu disfressades? De gemeles. Ah, aneu disfressades de bessones. Memi, com vos heu fet aquest disfraç? Pues me l'han comprat. I per què no me cantes una cançó en rap? Soy rapera, me corto el pelo, mi madre no me deja y le pego una collera. Envoltats de disfresses i, sobretot, de molt bon ambient, Petra acomiada així el Carnaval d'estiu d'enguany.